1. Què aporta el projecte musical als nostres alumnes? Col·laboració, treball en equip, sensibilitat, esforç. 2. Què aporta als nostres alumnes que siguem una escola laica? Sense dogmes, compromís amb les persones i el planeta, empatia, sociabilitat. 3. Què aporten els grups reduïts als nostres alumnes? Més temps per cada alumne. Autoestima. Igualem per dalt l'aprenentatge. 4. Què aporta la formació acadèmica d'IPSI als nostres alumnes? Sentit crític, rigor, domini del llenguatge, capacitat de construir coneixement. 5. Què aporta la formació sociocultural d'IPSI als alumnes? Estimar-se un mateix, l'entorn i el món. Sentit de pertinença. Respecte a la identitat. 6. Què aporta la cultura de l'esforç als alumnes d'IPSI? Rigor, responsabilitat, constància, compromís, hàbits de treball, autoestima. Vine i t'expliquem com fem un món millor amb els teus fills. IPSI, un oasi de sensibilitat a l'Eixample per al món.